L'Espai Cultural del Fòrum Verger Balaguer de la Fundació Pinae acull des de divendres l'exposició col·lectiva Tres pinzells vilafranquins, que aglutina l'obra de tres grans artistes referents de l'expressió plàstica a casa nostra. Un d'ells és el Colomer Pagès, un artista que de ben petit ja va mostrar un gran interès per la pintura. La seva principal inspiració van ser els pintors francesos impressionistes, que van representar un descobriment en la seva pintura, el sentit de la llum i el color, i amb qui se sentia a prop en la concepció pictòrica. Colomer té un domini extraordinari del pinzell i un traç molt particular que fa la seva obra un segell que s'identifica sense necessitat de veure-hi la firma. A les parets de la sala també hi trobem l'obra d'August Rossell, amb més de 40 anys d'experiència. La seva pintura s'ha anat desenvolupant des d'un art més figuratiu, romàntic, íntim i atmosfèric a una expressió més àgil i vibrant, creant un ambient càlid. També hi ha l'obra d'en Pere Lluís Via, un artista que ha viatjat per molts indrets i ha estat present a moltes fires d'art d'arreu d'Europa. Ha explorat des dels seus inicis molts territoris. Entre les seves obres trobem una gran varietat de paisatges, com platges, vinyes o camps, entre d'altres. Els tres pintors celebraven el fet de realitzar aquesta exposició de manera conjunta. Ens coneixem de fa molts anys i la veritat que fa goig que ens poguéssim trobar aquí tots tres, no? Perquè no és massa normal, això. No és massa normal, no? I, bueno, va sortir aquesta oportunitat i hem aconseguit, lograr fer-la. Home, trobarà tres pintors amb tres estils completament diferents, cadascun amb la seva personalitat, i, en fi, llavors es poden opinar de diferents maneres, dels gustos. Per tant, el que jo recalcaria és que amb uns amics com l'August i el Pere Lluís Via, que ens coneixem de tota la vida, hem pogut lograr fer aquesta exposició, que de fet és una cosa dita i feta, però, esclar, amb gent com ells de seguida ens hem posat d'acord i amb l'entitat, i ha sigut fàcil poder fer aquesta exposició. O sigui, i això, no? Que havien coincidit potser alguna vegada exposant, però tots tres, només tots tres, me sembla que no ho havien fet mai. I aquí està la gràcia. L'exposició es podrà veure de dijous a diumenge fins al proper 22 de novembre. L'entrada és lliure i és obligatori l'ús de la mascareta per accedir a l'espai. L'aforament està limitat i regulat per la mateixa recepció.